el millor bàsquet que s'havia fet en aquelles fases era el nostre. Bueno, és una cosa una mica surrealista. Dic, jo ara ja estic de capa caiguda. Dic, home, esportivament hem de dir que sí, esforç, treball... Jo sóc base. Sí, molt. Sobretot pretemporada sí que és de les èpoques en què s'entrena més. També us he de dir que és un dels friquis, Molta motivació. però diríem que Navàs és el top. És complicat, el salt qualitatiu ja és important. Unes són les que tenim preparades i les altres són les que realment la majoria de jugadors se saben. Òbviament sempre per mi ha sigut un referent el Juste. Poder mantenir durant aquests anys... El partit de la setmana següent ja comença just després del partit que hem jugat. El 80, 90 o 100% hi ha un nucli molt dur. Òbviament ha sigut una experiència única amb què jo crec que vam ser dels equips que millor joc va donar. Si juguen a bàsquet ho facin per disfrutar. Bàsquet. Baxi. 2 mesos. Triple. Guanyar l'últim Guanyar l'últim segon. 5 faltes. 5 faltes. Fa l'1. Compartiria amb el Monti. Viatge amb Bernat. Hòstia. De festa en tenim uns quants amb qui podríem sortir de festa. Bon dia, què vol? No, miri, no. Ara no el puc agafar, que no ho sabeu que estic a classe. Truqueu més tard. El Despatx, un podcast de Badruna Navàs que farà que vulguis tornar a estudiar. Sap què? Ara no puc en aquests moments. En tot cas, em truca més tard. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol del nostre podcast on coneixerem una mica més a 2 navassencs, exalumnes i un és el meu pare. Ell és Xavier Simó, enginyer de professió, exjugador de bàsquet i actual segon entrenador del primer equip del CB Navàs. Bon dia, Xavi, com estàs? Bon dia, molt bé, encantat d'estar aquí amb vosaltres. T'agrada la nostra sala? Doncs sí, molt ben equipada i de fet fa una estona intentava recordar quan venia fa 30 anys enrere i no sé assimilar una mica l'aula aquesta de quan estava aquí. La veritat és que heu fet canvis importants i amb molta tecnologia. I també tenim Adrià Montagut, fisioterapeuta i jugador del primer equip del CB Navàs. Tots dos aquesta temporada han quedat primers de la Lliga i han participat a les fases d'ascens, a segona FEP a Saragossa. Bon dia, Adrià, com estàs? Bon dia, ben encantat d'estar aquí i gràcies per convidar-nos. T'agrada la nostra sala? Doncs sí, quan hem entrat la veritat és que ens ha impressionat una miqueta, és molt xula, elegant des de la zona que es veu al directe i tot, i molt xula. Si et sembla, comencem amb unes preguntes. Comencem pel Xavi. Com i quan vas començar a fer de segon entrenador? Bueno, és una cosa una mica surrealista. Aquí a Navàs, des de fa molts anys amb el bàsquet, es feia una calçotada que s'organitzava sempre amb l'equip sènior del bàsquet i una colla d'amics. I jo llavors en aquella època jo ja estava de capa caiguda com a jugador i em va venir un dia l'Isidre i em va dir hòstia, havia pensat en tu perquè ens vinguessis a ajudar. I vaig dir, hosti, però jo ara ja estic de capa caiguda, si vols que vingui a entrenar algun dia per donar un cop de mà als entrenos jo vinc. I em va dir, no, volia dir-te com a segon entrenador i la veritat és que no em va costar gaire, només li vaig haver de demanar amb la meva dona i automàticament allà mateix li vaig dir endavant. Aquesta temporada és la millor que heu tingut? Home, esportivament hem de dir que sí i evidentment amb els altres aspectes sempre hi ha coses més bones, coses més dolentes, però en global podríem dir que sí, com a grup i com a esportiu sí, almenys amb la meva experiència. Quin creus que ha sigut la clau per guanyar tants partits? Clau n'hi ha poques. La principal és esforç, treball i treball constant, diàriament, setmanalment i sobretot l'actitud. Hi ha alguna per tu, Adrià? Com i quan vas començar a jugar a bàsquet? Començar a jugar a bàsquet vaig començar, diria, probablement als 3 anys, quan la pilota encara era probablement més gran que jo, i vaig començar aquí a Navàs i
bueno, mira, aquí estem un altre cop. Has jugat sempre aquí a Navàs? Vaig estar durant 6 anys a Súria, etapa de formació des de els 12 fins als, 11-12 fins als 17-18, i quan vaig tornar a ser sènior vaig tornar aquí a Navàs. De quina posició jugues? Jo sóc base. I sempre hi has jugat? Sí. Xavi, un equip com el Navàs, quin staff teniu i com planifiqueu tota la temporada? Bueno, l'estaf que tenim, bàsicament hi ha el primer entrenador, un segon entrenador, també tenim alguna altra persona, tercer entrenador, que també dona ajuda, i llavors tenim un delegat, que és el que se'n cuida d'estadístiques, tenim un preparador físic i un fisio. Els jugadors entrenen cada dia? La majoria no. Passa que sempre normalment tenim jugadors que els fitxem de fora, que estan vivint aquí al poble, i llavors amb ells se'ls demana que ells o facin gimnàs o facin sessions de tir, i complementat amb els 3 entrenos o 4 que fem setmanals. Quina és la principal feina d'un segon entrenador? Aviam, el segon entrenador és una de les mans dretes del primer, i una mica han d'anar amb la mateixa direcció. Una mica no, totalment amb la mateixa direcció, pensar el mateix. I a partir d'aquí l'entrenador és el que té unes idees clares i el segon entrenador el recolza, i en moments hi ha situacions que potser l'entrenador no les veu o no es pot tenir en compte, i són les que se li han una mica de fer veure. Com hem vist en alguna ocasió, has hagut de fer de primer. És molt diferent? Sí, molt. Molt, perquè al final el que fa de primer és el que ha de prendre totes les decisions, i quan s'equivoca ell. Tant si es guanya, normalment quan es guanya no t'equivoques, i quan es perd t'equivoques. I a partir d'aquí has de transmetre unes coses als jugadors, has de donar unes indicacions que si no hi estàs tan avesat et costa una mica més, però bueno, mica en mica es va aprenent, és com tot. Et veus fent de primer entrenador en el futur? No tindria per què no, però sí que és veritat que has de... No només és el voler, has de tenir unes preparacions, has de tenir uns títols d'entrenadors, i que això és una cosa que has d'anar fent, comporta temps, però bueno, no és descartable. Adrià, a part de les sessions que feu amb l'equip, també entrenes pel teu compte? Bueno, sobretot pretemporada sí que és de les èpoques en què s'entrena més fora d'hores a nivell d'equip, sobretot en fer coses d'anar a córrer, una mica de preparació del gimnàs i coses d'aquestes. Durant la temporada sí que és una mica més complicat, perquè com deia el Xavi, normalment acostumem a entrenar entre 3 i 4 dies. Jo també tinc una feina que és mitjanament exigent, i llavors ho he de combinar i poder arribar bé als entrenos i als partits i no estar molt desgastat. També us he de dir que és un dels friquis que quan dones festa o quan els hi pica se'n van a fer tiros pel seu compte també. Això també entra. Tens alguna rutina abans de cada partit? Bueno, abans de cada partit normalment ens acostuma ara amb l'IU, ens acostuma a ajudar molt a fer les preparacions. Normalment acostumem a fer una mica de tir, arribem normalment 1 hora i quart abans del partit, llavors estem fent una mica de tiro, estem fent una mica de xirinola per allà i jugant una mica, i llavors ja ve el moment d'entrar al partit, que és llavors quan ens criden els entrenadors i l'estaf per anar a fer la xerrada prèvia al partit, i a partir després d'aquí acostumem a fer una mica de mobilitat articular, 4 coses d'escalfament, i llavors ja entrem més en contacte amb la pilota. Quan jugueu a casa hi ha molt ambient. En què pot influir? Això sobretot, molta motivació, a vegades tens ganes de donar més la cara del que ho faries poder en situacions fora del partit, perquè la gent et motiva, t'ajuden, sents que estan a prop teu, i doncs òbviament és molt agradable. És un 6è jugador. Exacte. Hi ha algun altre pavelló que pensis que és molt difícil jugar-hi? Ostres, dels que haguem jugat... Home,
Bisbal és un pavelló que també té molta afició. Aquest any Saragossa també, quan vam anar allà, que també van fer... Artés, quan jugàvem a Artés també és un públic que apreta molt, Sí. però diríem que Navàs és el top. En comparació amb Navàs no hi ha ningú. Cada any us toca jugar amb algun filial d'algun ACB. I veus molta diferència? Bueno, òbviament a nivell de preparació, clar, no tots, però si ens fiquem a parlar de Barces i Penyes, el Manresa no ho sé tant, però per exemple a Barces i Penyes la majoria de jugadors gairebé viuen pel bàsquet i òbviament la preparació que poden tenir i l'evolució durant la temporada que tenen respecte als altres equips és molt diferent, perquè gairebé es dediquen a això, tenen molta més constància. Nosaltres també en tenim molta, però ells, per exemple, els seus estudis els compaginen molt bé amb els entrenaments i els ser joves també tenen més capacitat de poder millorar. A part que aquests equips van a buscar Els jugadors que els interessa i els jugadors que volen. I aquí a Navàs o amb equips com Navàs hem d'anar buscant amb el que tenim aquí. Xavi, què creus que necessitaria el Navàs per pujar de categoria? És complicat perquè ja no només és un tema econòmic, al final el tema econòmic, en principi si et mous, et busques la vida, tens suport, podries arribar a fer-ho, però llavors en l'esportiu ja és més complicat perquè el salt qualitatiu ja és important, hauries de canviar bona part d'equip. Tu t'agrada més entrenar o jugar? Bueno, cada cosa porta lo seu. Quan jugava m'agradava molt i ara entrenant m'ho passo molt bé veure'ls a jugar. Adrià, quantes jugades podeu tenir preparades per cada partit? Unes són les que tenim preparades i les altres són les que realment la majoria de jugadors se saben, però de preparades unes quantes. Per dir-te un número, et diria entre 15 i 20, poder, i si li sumem algunes jugades espontànies que podem tenir de banda i de fondos, doncs... Jugades unes quantes. De moment puntual, quan queda poc temps, però amb el que diu ell és això. Sí, sí. Hi ha algun jugador que recordis especialment? Un jugador que hagi jugat amb mi o a nivell que hagi jugat amb tu. Bueno, òbviament, jo des que vaig arribar, òbviament sempre per mi ha sigut un referent el Juste, perquè per començar a jugar a la meva posició, ara aquests últims anys ha desenvolupat la feina de capità i és una de les coses que m'he intentat fixar més, com treballa, una mica com lidera el grup, i és una de les coses amb les que m'he intentat centrar i aprendre'n més, i òbviament també altres jugadors amb els que he compartit i que m'ha agradat molt compartir a nivell de qualitat, l'Edi, el Falú, Planell, i la majoria de jugadors que, per no dir tots, dels que hi havia aquest any, òbviament sempre és un plaer poder jugar amb aquesta gent. I de la plantilla actual, quin jugador és el que et dona més confiança? Que em doni més confiança, sincerament, tots. El bo d'aquest any i amb el que considero que serà molt difícil poder mantenir durant aquests anys, si les coses canvien, és que el bo que tenia aquest equip és que sortís qui sortís, jo sincerament hi tenia plena confiança i no dubtava de que la feina que se li encomanava o el rol que tenien dins l'equip, cadascú ho sabia molt bé i la veritat és que plena confiança amb tots els jugadors. Xavi, com us prepareu els partits? Bueno, el partit, com aquell qui diu, el partit de la setmana següent ja comença just després del partit que hem jugat. Que el primer que fas és veure el partit que ha jugat aquell dissabte per analitzar errades o coses que haguem pogut fer malament o que també hem pogut fer bé, i a partir d'aquí ja es comença a preparar el partit següent. El partit següent es basa en que es miren vídeos de l'equip amb què t'enfrontaràs, ens traiem les estadístiques acumulades d'aquell equip
i llavors fem unes sessions de vídeo. Per tu, els jugadors del Navàs són professionals? Professionals no, perquè no és la seva feina, però almenys aquest grup que tenim és un equip que esportivament podríem dir que és professional de la manera en què s'ho agafen, com a compromís. Com ho feu perquè es puguin gestionar la seva vida personal amb l'esportiva? Bueno, nosaltres, ja ho sap el Monti, tenim molt clar que el primer és el primer, perquè com hem dit no som professionals, llavors cada jugador té uns estudis, té una feina, té una família i tot això és el que es respecta. Val? Però, com us he dit, el compromís que tenen és absolut i inclús una de les coses que fa l'Isidre cada any és fa un global de tots els entrenos que hem fet i el percentatge d'assistència dels jugadors. I del 80, 90 o 100% podríem dir que és la majoria. Teniu alguna norma al vestuari? Norma respecte als companys i una molt important és que aquí a Navàs hi ha un nucli molt dur que està format d'una sèrie de jugadors que fa molts anys que estan aquí, molts anys que es coneixen i qualsevol jugador que ve nou o ve de fora el que se li exigeix és que respecti aquest i que ell s'adapti al grup aquest. No que nosaltres ens haguem d'adaptar a jugadors que venen nous, sinó que s'adaptin amb el grup que tenim. Quan veu anar a les fases per posar a segona FEP, us veu trobar equips molt superiors que vosaltres? Com molt superiors no. Com a plantilla tenien una plantilla evidentment més àmplia perquè són equips fets amb la intenció i de pujar de categoria o inclús equips que estaven en aquesta categoria per sobre l'EP i han baixat a EVA. Però vam anar a les fases i amb l'Isidre parlant i amb algun jugador vam considerar que el millor bàsquet que es havia fet en aquelles fases era el nostre, amb la mala sort que no vam poder passar. Adrià, ha sigut una bona experiència poder participar a les fases? Òbviament ha sigut una experiència única i que probablement a principi de temporada igual no es plantejava, però jo crec que molts sabíem el potencial que tenia aquest equip, poder no ens imaginàvem poder arribar fins a aquestes fases, però un cop hi vam ser, coincideixo molt amb el Xavi amb que jo crec que vam ser dels equips que millor joc va donar, que vam demostrar el per què realment estàvem allà i jo crec que sí, és una experiència única. Al final l'objectiu que nosaltres ens plantegem cada principi de temporada és un objectiu de fer-ho el millor possible i mai ens hem plantejat l'opció de pujar a categoria, al contrari, nosaltres comencem de zero i evidentment a mitjans de temporada, quan et veus que vas primer dius i per què no? Però l'objectiu és fer una bona temporada i competir. En el cas d'haver guanyat les fases, què haguéssiu fet? Això nosaltres jo crec que no t'ho podem respondre. El primer celebrar-ho, no? Això segur. A partir d'aquí ja no és un tema de club i que segurament ni ell ni jo ni ens ho podem imaginar ni podríem saber el que passaria. Home, que el club haguera lluitat per poder-ho aconseguir, sí, però com us he dit abans no és una cosa fàcil. I Xavi, ja teniu planificada la temporada que ve? Bueno, hi estem treballant, però clar, al final és molt d'hora i s'ha de parlar amb jugadors, hi ha jugadors que tampoc sabem quina idea tenen, evidentment hi ha jugadors que igual pensen en retirar-se, jugadors que igual volen canvi d'aires, però vull dir, fa una setmana que vam acabar la temporada i a partir d'aquí ens hem donat un descans i començar a treballar-ho, però s'ha començat. Adrià, algun consell per a algú que vulgui venir a jugar a bàsquet? Jo el consell que els donaria és que si juguen a bàsquet ho facin per disfrutar, bàsicament. De que la gent no es pensi que anar a jugar a bàsquet és fàcil, és una eina que et dona activitat física, que t'ajuda molt, fas companyerisme, aprens a compartir, aprens
a fer moltes coses, ja no només a nivell de bàsquet, de coordinació, d'esforç, sinó a nivell de valors, que és una de les potències, jo considero que des del club, i òbviament el principal és que disfruti jugant a bàsquet. L'any vinent continues al Navàs? Sí. No n'he parlat amb ningú, però la teoria diu que sí. Si et sembla, seguirem amb un test de preguntes que heu d'intentar contestar el més ràpid possible. Tots dos. Bàsquet o futbol? Bàsquet. Devesa o pavelló blau? Pavelló blau. Navàs o Manresa? Navàs. ACB o NBA? ACB. Penya o Baxi? Baxi. Jo sí. Clar, aquesta és una mica també com la Devesa o el pavelló blau, perquè clar, al final jo soc basquetbolista de tota la vida i tinc 2 fills i els 2 s'han tornat futboleros i estic més temps al camp de futbol que al pavelló. Però, hòstia, entre Baxi i Manresa... entre Baxi o Penya, no sé, ho ficaria allà al mig. Ficaria la balança equilibrada. Nike o Adidas? Nike. Jo Adidas. Entrenar o jugar? Entrenar. Jo jugar. Defensa o atac? Defensa. Jo depèn de què digui, em tallen els ous, però atac. Triple o 2+1? 2+1. Triple. Guanyar de 40 o guanyar l'últim segon? Guanyar l'últim segon. Xiular un partit o fer de taula? Fer de taula. Fer de taula. Pescar o anar amb BTT? Anar amb BTT. Aquesta poder te l'han ficat més per tu, eh? Pescar. Expulsat per 5 faltes o per antiesportiva i tècnica? 5 faltes. 5 faltes. 5 faltes puc haver jugat i Sí. Vestuari amb música o sense? Jo amb música. Jo sóc de clàssic de tota la vida i la música no la vèiem ni a la roda d'escalfament, quasi bé. Contacte més famós del món del bàsquet que tingueu? Contacte molt proper, no sé, Falú. No sé. Famós del bàsquet? Ara mateix sí. I ara, per acabar, ens hauríeu de dir 3 jugadors o personal del club amb qui compartiríeu pis. Pis compartiria amb el Monti. Jo poder us diria amb el Juste. Amb qui aniríeu de viatge? Jo viatge amb Bernat. Ens pot guiar. Bueno, podem dir Bernat, que ens guiaria pel bon camí. Amb qui sortiríeu de festa? Hòstia. De festa en tenim uns quants amb qui podríem sortir de festa. Per dir una persona... Tu en dius un i en diré un altre. Pues l'Alba. Rui. Doncs ara sí, moltes gràcies per aquesta estona i fer possible aquesta entrevista. Esperem que més endavant ens torneu a venir a visitar per explicar-nos més coses i parlar de nous reptes i curiositats. Felicitats. Moltes gràcies.